Miaka. I Seiryu, no podríem segellar Seiryu? Creus que ho podem fer? Ho veig difícil. A diferència de Suzaku, aquesta vegada Seiryu ja ha aparegut. El ratllo que em va donar la Taitsu conté poders divins. Si el deixem segellat al seu interior, potser... Deixa't de bestieses! El que heu de fer és salvar en Tamahome! És veritat. Li he curat les ferides del cos, però no hi puc fer res amb Suzaku. El porta dins. Dins meu hi duc Suzaku. Si li demano que em concedeixi el pròxim desig, em devorarà per complet. Chiriko, deixa'me'l. Kaijin! No perdré! No perdré de cap manera! Segella Seiryu! Ah! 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 Mare! Mireu, són de la tribu Hin. No us hi heu d'acostar a ells. Té raó. Vinga, val més que marxem d'aquí. Escolta, mare, per què? Per què ens odien? No han fet res. No li han fet res a aquesta gent. Però tot i així... No! No! Nakago! Nakago, de pressa! De pressa, fuig! Mare! Mare! Un guardià de les 7 constel·lacions de Seiryu? Aquest mocós? Sí, ha incinerat 5 soldats i la seva pròpia mare en un tancar i obrir d'ulls. N'esteu segurs que no és perillós? Ara està controlat. Després d'allò ha quedat en aquest estat. Sembla impossible que tingui un poder tan immens. Sembla ben bé una noia. Té un rostre bellíssim. M'agrada. No seria mala idea quedar-me'l. Carai, quina preciositat! L'emperador ha aconseguit una joguina molt bonica. Però què xerres, tu? És un dels 7 guardians que protegirà la sacerdotessa de Seiryu, que apareixerà aviat. Fins aleshores hem d'estar molt per ell. Fins que aparegui la sacerdotessa. Fins aleshores... Miraré d'aprendre a utilitzar aquest poder. I llavors arribarà un dia que ho canviaré tot. Em venjaré del cel, que tan sols m'ha ofert aquest infern per viure. Nakago. Desgraciat. No està gens bé que espiïs el cor dels altres. Per què no m'has esquivat? Deixo estar això. No en surtis amb el teu sentimentalisme infantil. Ara deixa'm morir en pau. Seiryu ha estat segellat. El vostre maleït poder de Suzaku ha vençut. El més fort obté la victòria. És així com van les coses. És una vergonya. Les meves aspiracions desfetes per un marrec inconscient com tu. Mare! Mare! No ploro per tu. No et confonguis.
Les meves llàgrimes són llàgrimes d'alegria. Tamahome, no he perdut. Jo no he perdut. El déu bèstia no m'ha devorat. Tamahome! Miyaka. Ara ja està.